Us dono la benvinguda a la Pedrera i a aquesta activitat que hem titulat Alimenta els sentits, un viatge poètic pel pa, l'oli i el vi. El que pretenem avui és fer un petit viatge per paisatges sensorials, memorístics. Totes i tots teniu davant vostre un antifàs i és el moment ara de dir-vos que en la mesura que vulgueu jo us animo a que us col·loqueu aquest antifàs i us deixeu portar en aquesta experiència. Aquesta activitat està pensada per despertar i per potenciar al màxim el sentit de l'oïda, del tacte, del gust i de l'olfacte. Podeu anar explorant una mica els elements que tenim sobre la taula, que l'objectiu dels quals és començar a desvetllar la vostra imaginació, la vostra memòria, doncs això, elements ben coneguts que envolten el pa, l'oli i el vi. Tots tres apareixen descrits, esmentats, elogiats, lluats, a vegades fins i tot també condemnats. Els pobles de la Mediterrània començaren a sortir del barbarisme quan aprengueren a cultivar olivera i vinya. Com sabeu, el pa, en definitiva, no és res més que una mescla de farina, aigua i sal i, eventualment, llevat. El primer element que teniu i que esteu olorant amb aquesta olor una mica forta, una mica desagradable, és llevat. Converteix el sucre, en aquest cas el sucre del blat, quan fem pa, en alcohol i diòxid de carboni. Quan fem pa i posem el pa al forn, l'alcohol que queda a la massa s'elimina per complet i, per tant, el pa, evidentment, no és un producte alcohòlic, però, en canvi, el diòxid de carboni que ha produït el llevat és justament el que li dona l'esponjositat al pa. Quan jo de bon matí vaig per llescar-te i el raig de sol entrant per la finestra em dauro jo i el pa i la ganiveta, quan jo t'empujo fins a flor de llavis i et faig aquell petó, costum antiga que de tot temps he vist que s'estilava, un inefable goig, plàcida calma, inunda les potències de ma vida. L'olivera, com sabeu, és un arbre d'arrels profundes, de llarga longevitat i de gran resistència. Acostuma a simbolitzar més aviat l'arrelament a la terra, l'establiment d'una llar o fins i tot el vincle a una pàtria. Ai, amor, si vols passar per dessota l'oliver, que la lluna juga cuit sobre l'herba del terrer, per dessota l'olivar, amor, sí que hi passaré, plenes d'olives i amor, ai, les butxaques del vent. I de la mateixa manera, l'oli, el producte de l'olivera, més que el regal d'un puntual d'un déu, acostuma a simbolitzar l'establiment d'una relació més constant i més íntima amb la divinitat. El campo de olivos se abre y se cierra como un abanico. Sobre el olivar hay un cielo hundido y una lluvia oscura de luceros fríos. Tiembla junco y penumbra a la orilla del río. Se riza el aire gris. Los olivos están cargados de gritos. Una bandada de pájaros cautivos que mueven sus larguísimas colas en lo sombrío. Evidentment, el vi no és només un regal dels déus, ni tan sols és només una manera de comunicar-s'hi, sinó directament una manera de participar de la naturalesa dels déus, a través del ditirambe, de l'èxtasis, del deliri, etc. Vinyes verdes vora el mar, ara que el vent no remuga, us feu més verdes i encara teniu la fulla poruga. Vinyes verdes vora el mar, vinyes verdes del coster, sou més fines que la userda. Verd vora el blau mariner, vinyes amb la fruita verda, vinyes verdes del coster. De fet, esperem també que hagueu après alguna cosa sobre el pa, l'oli i el vi, però molt més esperem això, molt més esperem haver-vos deixat alguna empremta sensorial, potser fins i tot sensual, a través d'aquests tres productes i dels poemes. Quan d'un antic passat res no perdura, després de la mort dels éssers, després de la destrucció de les coses, més fràgils, però més vívids, més immaterials, més persistents, més fidels, l'olor i el sabor continuen encara molt de temps com ànimes recordant, esperant, desitjant per damunt la ruïna de tota la resta, duent, sense defallir, sobre la seva goteta gairebé impalpable, l'immens edifici del record.